Hola, em veieu bé? Sí. L'Hort del Rin, o el que és el mateix, com construir una obra extraordinària al voltant d'un objecte. Mireu, aquest, un anell d'or. L'Hort del Rin és el pròleg de la immensa tetralogia L'anell del Nibelung, però aquest anell és només el punt de partida, perquè Wagner, com sempre, ens convida a un viatge interior. Ja sabeu que utilitzem, tant en alemany com en anglès, la mateixa paraula ring per dir anell, però ring té també un altre significat. Aquest, el ring de boxe, i això és el que és Wagner. Aviam si puc entrar. Perfecte. Wagner és una batalla, és un combat, és el combat de les idees, de les emocions internes, però no tingueu por. Confieu en vosaltres mateixos, perquè ja veureu que al final vencereu. Recordeu, per exemple, aquesta música? És el Senyor dels Anells. Doncs bé, el Senyor dels Anells i l'òpera, l'Hort del Rin, és pràcticament la mateixa història. Un món mitològic, ple de déus, de gegants i d'un anell màgic. És l'eterna batalla entre l'home i la natura. És l'etern combat entre l'home i la natura. Si posem això, per exemple, en l'òpera, què passaria? Escoltem, per exemple, el leitmotiv, el tema musical del Castell dels Déus. Com sona? En canvi, si escoltem el tema de la natura, veieu? Molt simple, molt transparent. Per què? Perquè la música de Wagner té sempre un rerefons. Un rerefons que evoluciona i evoluciona fins que us deixi sense alè. Fixeu-vos en aquests dibuixos d'Arthur Rackham, del 1910, inspirats en l'home. Aquí podeu veure, com us deia, aquest món mitològic, aquests personatges mitològics. Naturalment em direu que aquestes imatges són molt antigues i que ens porten enrere. Com podem portar Wagner endavant? Doncs la resposta és molt fàcil. Robert Carson, el director d'escena que tindrem aquí al Liceu. M'encanta. Ja ho veureu. Simplement mireu aquest recull d'imatges de les seves produccions. Ja ho veieu, res de propostes gratuïtes, sempre capta l'essència de cada escena amb una gran plasticitat. Resumint, tots els que vulgueu entendre el món de Wagner, aquesta és una gran oportunitat. Per què? Perquè aquesta és la seva òpera més curta, però està plena de tota la seva essència. Recordeu, la batalla entre l'home i la natura, entre el poder i l'amor. El personatge del nan renuncia a l'amor per tenir el poder. I els altres personatges, sense saber-ho, acaben fent el mateix. I, sense amor, no hi ha vida. Aquest és el missatge de Wagner. Ens veiem al Liceu.